Les quatre espelmes. Les quatre espelmes cremaven lentament. Tot estava en silenci i es podia sentir el que deien entre elles. La primera va dir: Jo sóc la pau. Tanmateix, les persones no creuen en mi. Tinc ganes d'apagar-me. I esmorteint-se es va apagar. Va dir la segona: Jo sóc la solidaritat. Sóc supèrflua. Les persones no volen saber res de mi. No té sentit seguir cremant. Tot seguit, una lleugera brisa bufà suaument sobre ella i s'apagà. Trista, la tercera va dir: Jo sóc l'amor. No tinc forces per seguir incesa. Les persones em deixen de costat. No entenen la meva importància. S'obliden de tots, fins i tot d'aquells que tenen més a prop. I sense esperar, s'apagà. De sobte, va entrar un nen i veia les tres espelmes apagades. Què és això? Havien d'estar enceses fins al final. Dit això, es va posar a plorar. Aleshores, va apagar la quarta espelma. No tinguis por. Mentre jo tingui foc, podrem encendre les altres. Jo sóc l'esperança. El nen, amb els ulls brillants, va agafar l'espelma encesa i va encendre les altres. Que l'esperança mai s'apagui dins nostre i que cadascú de nosaltres sàpiga ser l'eina que els que envolten necessiten per tenir encesa l'esperança, la solidaritat, la pau i l'amor.